Sí, es como un hobby o com... En plan... Sí, si em ve de gust, vaig, si no, no... O sigui, depèn de qui, la persona o depèn de... O sigui, el futbol vaig si em ve de gust, si estan molt a prop, si sé quan venen, molt a prop o molt lluny. Els grups, si són els meus grups preferits, vaig on faci falta, on els vaig a buscar... i, pues, no, i el temps que inverteixo, pues, sincerament, no sé. O sigui, molt, quan no tinc res a fer. I llavors a la gent la conec a grups de Twitter, llavors a la gent la conec d'anar als llocs. O sigui, ara vaig a un concert i conec quasi la meitat de la gent perquè tothom va als mateixos concerts que vaig jo. Llavors, clar, és com, tothom està al mateix lloc, llavors pues, acabes coneixent a la gent. Llavors, pues, a un concert, per exemple, pues, quan ve el grup, pues, ens entenem de quin dia ve i anem. Pues, si és a l'aeroport, anem a l'aeroport. A l'AVE, pues, a l'AVE. Anem a si aconseguim a trobar l'hotel, pues, a l'hotel. I així. La gent, ara, com que ara això del fan s'ha promulgat molt, i ara hi ha, sobretot, hi ha molts follons, en plan, ara no pots dir l'hotel on està una persona perquè se't presenten 300 persones a la porta d'hotel i és un caos. Llavors ara la gent no diu on està l'hotel. Llavors, pues, ja és jugar a l'FBI, o sigui, és en plan... Aquest penja una foto de dintre de l'habitació, pues, comences a pensar i busques hotels i mires les fotos de l'hotel comparant habitacions. Jo ho he fet, jo vaig trobar un hotel per la foto de dintre d'una habitació. O les fotos de les fans a fora de la porta i mires el que hi ha fora a veure si trobes, saps, per on pot estar. Llavors, pues, buscant a Twitter a veure si algú et dona una pista o alguna cosa, també pots d'això.